Bon dia, amics i amigues. El passat dia 31 de maig van sortir publicades al DOC les bases de les subvencions ordinàries de comerç, d'artesania i de moda, que tenen un import total de 8,7 milions d'euros i que estan dividides en 10 línies d'ajudes, 6 de comerç i 2 línies d'artesania i 2 línies de moda. A comerç tenim 6 línies, la de les entitats representatives, que són les entitats d'àmbit nacional català, o en el cas de persona que tinguin més de 15 eixos. La segona línia és la que va dirigida a totes les entitats i associacions, gremis, etc., associacions de mercats municipals del país, dotada amb 3 milions d'euros perquè presenti tots els seus projectes. Després tenim la de transformació digital. Aquesta línia, hem de dir que al setembre hi haurà una línia molt important a gestionar directament per nosaltres, de Next Generation, de 7 milions i mig d'euros, i el primer trimestre uns altres 7 milions i mig, i per tant aquesta línia aquest any, diguéssim que no patiu si no s'entra o és d'un import baix, perquè després hi haurà molts diners de fons tecnològic. Després tenim la línia d'obres a locals i d'obertura de locals buits, que hem doblat el pressupost d'1.593 milions d'euros. I després tenim la línia de suport a ajuntaments per programes bàsicament d'incentivació i d'obertura de locals buits, i la sisena línia, que és la de creació dels apeus. Després tenim les dues línies d'artesania, que són de suport, diguéssim, al món artesà, a les famílies diferents del món, les famílies artesanes, i també de suport als municipis en artesania, i les dues línies de moda, que són de suport al creixement de les empreses de moda, i l'última línia, que és sobre temes de sostenibilitat i de circularitat en el món de la moda. Molt important, més informacions, cecam.gencat.cat, teniu allí doncs, la presentació del webinar que es va fer i tota la informació que necessiteu, amb els mails també de contacte, i dir-vos que a mitjans de juny, 15, 16, 17, sortiria la convocatòria fins al 12, 13, 14 de juliol el temps per presentar-se. Moltes gràcies, us anem informant i concretant aquestes qüestions.